Les escoles d'ensenyament en valencià de l'Horta Nord, Camp de Túria, Camp de Morvedre i Horta Sud celebren la seva 5a trobada a València ciutat. Mentre que la gent dels diferents pobles va arribant a la plaça de la Verge, que és el lloc d'encontre, les portes del Palau de la Generalitat s'obrin per rebre una representació dels pares i mares dels alumnes i del professorat de les escoles valencianes que celebren avui la seva 5a trobada. El director general de Política Lingüística, senyor Jesús Huguet, i la directora general de centres, senyora Carmen Macià, en nom del president de la Generalitat, reben els àlbums de dibuixos que els xiquets i xiquetes de les escoles li presenten com obsequi. I una representant dels pares i mares llig un comunicat que arreplega les aspiracions d'unes escoles que són testimoni viu d'un model educatiu que fa de la llengua pròpia mitjà d'expressió i eina d'aprenentatge. Tinc l'absoluta certesa que tot allò que estima l'escola valenciana i concretament el foment de l'escola en valencià que tots d'alguna manera creiem que és la gran solució per al nostre territori. En aquesta esperança jo classe perquè més i més treballeu i també vosaltres ajudeu a llevar un poc aquesta mena d'arena que sempre hi ha en els engranatges de la praxis de la introducció del valencià a l'escola, que ens ajudeu perquè és un procés de tota la societat valenciana, no només un procés de l'administració. L'administració farà tot el que pugui, però si tota la societat globalment no l'assumís com a propi, serà difícil que l'esforç que faci l'administració arribem a tindre l'èxit que este projecte necessita. En aquest sentit, jo us emplace perquè aquesta festa d'avui, aquesta trobada, tinga tan gran èxit com estan tenint totes les trobades d'aquest any, que ha sigut, jo ja conec les trobades d'altres anys. El director general de Política Lingüística arreplega les reivindicacions escolars i encoratja a continuar el treball iniciat, significant la importància de l'estudi i de la recuperació d'una llengua, la nostra, tant de temps malmesa. El gran encontre de tota la societat de determinades comarques valencianes. I això ha de ser un estímul i un orgull per això que esteu fomentant les trobades de l'escola valenciana, perquè ja segueix un poc el marc específic de l'escola, ja dic, és una plega a abarcar a tots els estaments, a tota la societat de les comarques. Les escoles en valencià configuren un model educatiu que fa de l'arrelament al propi medi, del coneixement i estudi d'allò propi i de l'autoestima el punt de partida d'una escola activa. Des de la plaça de la Verge, la música de les dolçaines i l'animació acompanyen una cercavila massiva que a poc va arribant al jardí dels vivers. Cinquena edició de la trobada de les escoles en valencià en nom de la música d'estos orelluts de Castelló, que són els rabalers, que després continuaran t'animant-nos el matí. Jo vull donar una salutació per a tots, perquè, conforme ja sabeu vosaltres, des de la plaça de la Mare de Déu, esta colorista cercavila ens ha arribat així, i la veritat és que el que volem és que tots disfruteu d'esta cinquena edició de la trobada d'escoles en valencià. Saludar a l'Escola Mediterrània de Meliana. El jardí s'ompli de la joia de milers de persones
que fan de la defensa de la llengua una festa. També estan així amb tots nosaltres Bisbe Herbàs de Puçol, cronista Xabret. Tots estos són, com no, localitats i escoles en valencià de l'Horta Nord, del Camp de Morvedre. Heu vist el drac de cronista Xabret de Sagunt, que no sé si el veig ara, estava per allà rotant. Villar Palací, també de Sagunt, i Santana de Quartell. De tota manera, i està arribant així també música. Volem saludar també la presència de Canal 9 Ràdio pel ressò que està fent-se d'esta festa, d'esta cinquena trobada de les escoles en valencià, i a tots vosaltres donar-vos un fort abraç per part de tota l'organització. Espero que ho passeu molt bé, i de moment jo crec que el millor que podríem fer és continuar amb la música d'estos rabalers de Castelló. I sento que l'elevato i mentre samba cantar. Mira la tartana que vete la mar. De pasar estes festes de adults al final. Poco a poco puedes enroques el gos. Ya venim tots un plaer de picar de mosquit. Acompanya a les escoles en valencià en la seva festa l'honorable conseller d'Educació, senyor Andreu. Les actuacions es multipliquen, teatre, cançons i també les danses ancestrals dels porrots de Silla. I ara anem a deixar-nos en la música de nou d'estos rabalers d'Ota, que continuaran animant la festa, una festa que encara continua i a la que ens convidem. L'ensenyament en valencià, des d'aquí des d'esta cinquena festa, i continua disfrutant. Molt bon dia i la música de rabalers. Les danses dels porrots de Silla aporten a la trobada el sentiment de fort arrelament a un passat, des del qual es projecta un futur racional, culte, lliure i solidari. Vinga la tota!
més bonica que totes les xiques. Eres perdigüeta que piques i voles. Eres més bonica que totes les dones. Et vull, lledo dent, perquè eres bonica i en tu encasarem. Et vull, lledo dent, perquè eres bonica i en tu encasarem. I esta nit per eixir, el guitarro volander, i s'atrevís a parar-lo, s'ha de confessar primer, i esta nit per eixir. Eres perdigüeta que voles i piques, eres més bonica que totes les xiques. Eres perdigüeta que piques i voles, eres més bonica que totes les... Famílies senceres s'apleguen i viuen la jornada festiva. Som valencians i valencianes. Volem viure en valencià. Volem l'ensenyament de la nostra llengua. Aquest és el sentir de tots. Aquesta és la demanda. Negre que siga un home, no l'has de despreciar. Negres són les botifarres i són bones. No, es que te apartes un poquito. La màgia del teatre suposa la fi de la jornada. Xiquets i grans han marcat una fita més en el camí del nostre esdevenir col·lectiu.